La pestanya Actuacions ens anirà ajudant sobre en quines activitats que per la situació clínica i condicions del pacient hem d'intervenir. També explica el motiu i la data de la realització. A la pestanya de seguiment analítica es volcaran totes les determinacions analítiques que té el pacient i que es troben en el sistema. Podem visualitzar gràfiques de dades variables, afegir activitats variables i actuacions per Podem afegir nous fulls de monitoratge amb la pestanya Més. La pestanya Altres fulls permet afegir fins a tres fulles de monitoratge clàssiques. A la part dreta, el quadrat vermell amb el número indica el nombre de problemes de salut rellevants. És imprescindible revisar els condicionants i els problemes pel bon funcionament de la intel·ligència activa. Els condicionants de sospita no generen intel·ligència activa. S'haurien de confirmar. Ens ajuda el diagnòstic, tractament i seguiment dels problemes de salut. Podem afegir programes i guies de pràctica clínica a la intel·ligència activa. Ens informa de quin programa de salut prové cada variable. La marca G informa que podem visualitzar una gràfica de la variable. Podem anotar en seguiment clínic sense sortir de la intel·ligència activa amb la icona del fonen i el llapis. Podem seleccionar en entrar al full que aparegui per defecte una pestanya o una altra. A la part superior tenim accés a diferents mòduls,
peticions express, electrocardiogrames, espirometries, informes, visites i l'històric de prescripció.